Hola, el tema d'aquest tutorial és el paràmetre seguiment de compleció, que es troba dins dels paràmetres generals del curs Moodle. I també el paràmetre compleció de l'activitat, que es troba dins dels paràmetres de la majoria de les activitats i recursos de Moodle. Els paràmetres de seguiment de la compleció i compleció de l'activitat són eines molt útils per facilitar un seguiment detallat de l'avaluació contínua dels nostres alumnes de manera fàcil, pràctica i visualment clara. Aquests dos paràmetres, seguiment de compleció i la compleció de l'activitat, van estretament vinculats l'un a l'altre. El paràmetre seguiment de compleció a Moodle és una funció que permet mantenir un registre del progrés dels estudiants dins d'un curs. I el paràmetre compleció de l'activitat permet a Moodle registrar quines activitats ha completat cada estudiant i quines estan pendents. A més, el paràmetre compleció de l'activitat ofereix la possibilitat de configurar diversos criteris d'avaluació per a les diferents activitats plantejades dins el curs Moodle. Ara veurem com activar aquests paràmetres per tal de poder aprofitar al màxim els seus avantatges i podrem constatar com aquests paràmetres, seguiment de compleció del curs Moodle i compleció de l'activitat, de les diferents activitats i recursos de Moodle, es troben estretament vinculats. Ara ho veurem dins de la plataforma Moodle de la EOI de Drassanes i aquí tenim aquesta unitat que es diu seguiment de compleció. Si clico aquesta unitat veurem que tenim una sèrie d'activitats i recursos plantejats. Aquí tenim el primer recurs o l'activitat, que és un quiz. Si jo clico aquí al quiz, veureu que tenim una petita activitat. Aquí tenim el tauler de navegació de l'activitat i, molt important, anem a paràmetres dins d'aquest quiz. Aquí és on podem establir els paràmetres concrets que es refereixen a aquesta activitat concreta. Com podeu veure, tenim molts ítems, però no surt compleció de l'activitat. Compleció de l'activitat no surt perquè abans de poder activar aquest paràmetre hem d'haver activat el seguiment de compleció dins del curs global. Per tant, tornem al curs, podem tancar aquesta part, i anem ara als paràmetres generals del curs. Aquí estem situats dins del curs global, cliquem a paràmetres i ara sí que editarem dins dels paràmetres generals del curs, anirem a seguiment de compleció. Normalment, per defecte, tenim activada el sí, però per si de cas és molt important controlar sempre que dins del seguiment de compleció tinguem habilitat el seguiment posant un sí. En el moment que activem aquest sí, també mostra les condicions de compleció de l'activitat. Sí. Perfecte, ja ho tenim fet, des als canvis i visualitza. Ara, si jo torno a l'activitat plantejada de quiz, veureu que ara sí que tindrem dins els paràmetres generals d'aquesta activitat, tindrem ara la possibilitat d'especificar els paràmetres de compleció de l'activitat. El seguiment de compleció està activat i aquí tenim diferents opcions que sempre podeu anar clicant al signe d'interrogació i us dona la informació detallada sobre cada ítem. Si s'habilita, es fa un seguiment de compleció de l'activitat de forma manual o de forma automàtica sobre la base de certes condicions. Es poden configurar múltiples condicions. Si es fa així, l'activitat només es considerarà completada quan es complisquen totes les condicions.
i una marca al costat del nom de l'activitat de la pàgina del curs indica que l'activitat s'ha completat. I això també és una bona orientació pels alumnes per poder veure què és el que encara no han fet. Bé, aquí tenim aquest desplegable i tenim diferents opcions. L'opció no indiqueu la compleció de l'activitat. Si no ens interessa, si és una activitat que heu plantejat o un recurs que s'ofereix però no interessa que formi part de l'avaluació contínua. O els estudiants poden marcar de forma manual l'activitat com a completada o mostra l'activitat com a completada si es compleixen les condicions. Això sí que és important si nosaltres volem posar notes, qualificacions als estudiants. L'estudiant ha de rebre una qualificació per completar aquesta activitat. El tema qualificacions ho especifiquem dins d'aquest apartat, ¿vale? Per aquest tema hi ha altres tutorials. Però aquí hem de tenir activat que l'estudiant ha de rebre una qualificació per completar aquesta activitat. També hi ha l'opció de l'estudiant ha de rebre la qualificació mínima per aprovar per completar aquesta activitat. Si poseu com qualificació mínima un 65% de l'activitat, doncs hauríeu de clicar aquí i marcar aquí a qualificació aquest 65% de mínim. Bé, també podem posar aquí, especificar el nombre mínim d'intents, o podem deixar obert, perquè així d'aquesta manera els estudiants tenen la possibilitat de fer-ho tantes vegades com vulguin. Molt bé, ja hem activat la compleció de l'activitat, des dels canvis i torna al curs. D'aquesta manera, els alumnes, quan vagin aquí a dalt, a la dreta, podran clicar a qualificacions i podran veure les qualificacions obtingudes dins del curs. ¿Vale? Per poder fer això, també és molt important dins de paràmetres tenir activada la possibilitat de que els alumnes puguin consultar les seves qualificacions. És dins d'aparença, ¿vale? Aquí tenim l'idioma, anuncis, i aquí, molt important, mostra el llibre de qualificacions als estudiants. Clar, si nosaltres tenim activada el seguiment de compleció de cada activitat, i els alumnes no està activada el llibre de qualificacions obert als estudiants, ells tampoc podran veure quines notes han obtingut. Per tant, molt important, dins d'aparença, als paràmetres del curs, també hem de clicar aquí a sí, ¿vale? I mostra les dates de l'activitat, sí, mostra informes, sí, podem tenir tot això activat, ¿vale? Des dels canvis i visualitza. Ara sí que els alumnes, quan cliquin aquí i mirin qualificacions, podran veure les notes obtingudes, les avaluacions obtingudes. Bé, com he dit, el seguiment de compleció i també l'habilitació del llibre de qualificacions es troba dins de paràmetres del curs. En canvi, la compleció de l'activitat es troba dins de cada activitat o recurs que nosaltres plantegem. Aquí també tinc un glossari sobre frases fetes i aquí els alumnes han d'afegir una frase feta, han de posar la definició i poden buscar 5 exemples amb aquesta frase feta a ChatGPT, no? I es pot dir als alumnes que durant tot el curs, al llarg de tot el curs, cada alumne ha de posar 3 frases fetes. Això on es pot crear? Dins aquí, dins de paràmetres, estem a l'activitat de glossari, paràmetres, i aquí a paràmetres, com veieu, tenim compleció de l'activitat. No indiqueu, hem de clicar, mostra l'activitat com a completada si es compleixen les condicions, o els estudiants la poden marcar de forma manual, però ens interessa que es compleixin unes condicions determinades i l'estudiant ha de visualitzar aquesta activitat per completar-la o ha de rebre una qualificació per part del professor. Per això hem d'activar les puntuacions, ¿vale? Si no tenim una puntuació posada aquí,
la qualificació màxima o la mitjana, el que vulguem, ¿vale? Aquí podem especificar el tipus de puntuació, és una escala o és una puntuació sobre 10, ¿vale? A les entrades fetes entre aquestes dates, això no cal. També si tenim categories creades dins el paràmetre, dins del llibre de qualificacions, es pot seleccionar la categoria. I bé, la qualificació per aprovar també es pot especificar aquí. Per aprovar necessitant un 6, ¿vale? Bé, i ara sí que sortirà aquí a compleció de l'activitat que l'estudiant ha de rebre la qualificació mínima per poder. A veure, es completen les condicions, completar-la, ha de rebre una qualificació i que sigui mínima també. Això ja hem de marcar tot això. I també podem dir que volem que facin 3 entrades o 2 entrades, cal que l'alumne creguin, no sé, 3 frases fetes al llarg del curs, ¿vale? Des dels canvis i torna al curs. D'aquesta manera, quan els alumnes facin aquesta tasca de glossari, hauran de fer 3 entrades i aquí surt especificat, han de visualitzar aquesta tasca, afegir 3 entrades al llarg del curs, han de rebre una qualificació i està aprovat a partir de 6 sobre 10. ¿Vale? Totes les especificacions sobre la compleció de l'activitat en concret sortiran sempre aquí, a mà dreta, al costat de l'activitat plantejada. Si simplement tenim aquí un link i volem que entrin a veure aquest link, doncs podem plantejar dins de paràmetres del link, mode d'edició, em sembla que hem d'anar, i aquí sí que hauríem d'anar a editar paràmetres, aquí al costat hem d'obrir, i veureu que tenim els paràmetres d'aquest recurs i tenim activat la compleció de l'activitat i marquem aquí, mostra l'activitat com a completada si es compleixen les següents condicions i cal que l'estudiant visualitzi aquesta activitat per completar-la. Aquí no es poden rebre qualificacions ni res, ni posar notes ni altres requeriments perquè simplement és un link habilitat i sobre... Sí, ja està. Ara podem treure el mode d'edició i en el moment que els alumnes visualitzin, veieu aquí al costat posa visualitza. Per tant, perquè aquesta activitat estigui valorada dins de les avaluacions generals del curs, han de clicar, han de mirar i han de visualitzar aquest recurs. ¿Vale? Aquí tenen moltes frases fetes on es poden inspirar per fer la tasca del glossari. Per últim, voldria tornar a recalcar que aquests paràmetres són molt útils per diverses raons. Els paràmetres seguiment de compleció i compleció de l'activitat són molt útils perquè permeten un monitoratge del progrés. Permet als professors administradors del curs fer un seguiment de l'avanç dels estudiants i veure quines activitats han completat i quines no. La segona raó és la personalització. Els alumnes reben una informació personalitzada sobre l'avaluació de les tasques que han portat a terme i tenen la possibilitat de comprovar i controlar en qualsevol moment si van progressant bé o si han de treballar més i posar-se les piles. I per últim, la motivació. En veure i poder constatar el seu progrés de forma clara, els estudiants poden sentir-se més motivats per completar les activitats plantejades al llarg del curs. Bé, això seria una petita introducció al tema del seguiment de compleció i compleció de l'activitat. A més, hi ha un altre tutorial interessant sobre el tema de la barra que surt al bloc lateral sobre el progrés de compleció. Això seria tot.
Adeu, un salut.